Hola, jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto aquest monstre. Anunnaki, l'arribada dels déus. És un joc de taula de partides de 2 hores, poden jugar de 1 a 4 jugadors i els autors són en Danilo Savia i en Simeone Luciani, els mateixos autors que el joc de taula el Rats of Wister. Els dissenyadors gràfics i els artistes són els també italians Paolo Vicenzi i Jara Zambrano, que s'estrenen al món lúdic. L'editorial mare és Cranio Games i serà, com sempre, dels jocs de Cranio, Maldito Games, qui ens ho portarà al castellà en breu. L'edició que tinc aquí, com podeu veure, és molt més grossa que la que veureu de Maldito, ja que és l'edició Kickstarter, amb tots els extras. Per tant, poden haver-hi components en aquest tutorial que siguin diferents dels que veuríeu a l'edició de Maldito. Dit això, passem a veure com s'hi juga aquest Anunnaki, l'arribada dels déus. La teva antiga civilització alienígena ha d'abandonar el seu planeta moribund a la recerca d'una nova pàtria. La Terra promesa està representada per Gaia, que és la llar de la magnífica civilització humana, de l'Atlàntida. Però compte, altres civilitzacions també tenen el mateix objectiu, i només una podrà dominar, Gaia. Comencem estenent el tauler de Planeta Gaia en el centre de la taula per la cara corresponent al nombre de jugadors. Preparem una partida per 3 jugadors. Al costat preparem el tauler de desenvolupament. Posem els cristalls de manar i les fitxes d'esgotament al costat del tauler formant una reserva. Després passem a la preparació dels jugadors. Cada jugador escull una facció i agafa tots els components de la seva facció i una lloseta d'ajuda. En el tauler d'acció col·loquem al centre la fitxa d'invocació de Déu Major en el centre de l'estrella. Llavors col·loquem 5 fitxes d'invocació menor en els 5 espais triangulars que hi ha al voltant de l'estrella. Després, cada jugador desplega el seu tauler de planeta natal al seu costat. També davant del jugador deixem on sigui la carta de Déu Major i encaixem la seva miniatura en l'espai pentagonal del tauler d'acció. Cada jugador roba aleatòriament 5 cartes de déus menors, escull una d'elles i la descarta. Les altres 4 les posa sobre el tauler d'acció davant dels triangles, on posem 4 miniatures de déus menors sobre ells. En el planeta natal posem un assentament i 2 miniatures de seguidors en la capital i el territori més inferior del planeta. En el territori adjacent a la capital, amb aquesta icona de santuari, posem un seguidor, també. Deixem un costat els 9 seguidors, que serien la reserva general personal de cada jugador. Col·loquem els 4 assentaments en la seva àrea del tauler personal. Després posem el peó d'acció al costat de l'estrella. Cada jugador agafa 2 armes bàsiques, les blaves, i forma la seva mà. I també obtenen 7 armes avançades, cara avall sota el tauler personal. Col·loquem un dels marcadors de jugador al principi dels 3 mesuradors de guerra, tecnologia i comerç. També un marcador a l'espai 0 de punts de victòria i un marcador a l'espai -8 del mesurador de domini. Després col·loquem els cubs d'invocació en el seu espai dedicat. I després col·loquem els 4 marcadors de recursos en l'espai 1 de cada recurs. Cada jugador agafa 2 cristalls de manar. Aquests cristalls de manar seran de la seva reserva personal. Escollim un jugador inicial i aquest remena totes les fitxes d'acció i en posa aleatòriament en els espais dedicats al tauler d'acció. Totes elles cara amunt. La resta de jugadors fan el mateix que el jugador inicial i col·loquen les fitxes d'acció amb la mateixa configuració. Remenem totes les fitxes de civilització antiga i repartim una cara avall en cada espai que hi hagi a la icona de l'escut. Als 2 territoris centrals de Gaia col·loquem una fitxa Déus d'Atlantis. Remenem les fitxes de cultura. Col·loquem una d'elles cara avall en les interseccions entre territoris de tots els planetes. Les fitxes adjacents als territoris amb seguidors es revelen. Remenem les cartes d'artefacte i agafem 3 aleatòriament i sense mirar les deixem al costat del planeta Gaia. Al seu costat deixem les 3 fitxes de Pandora, la fitxa dels destins i la fitxa de l'Afterworld al costat també. Formem una pila amb les llosetes comercials. Remenem totes les bàsiques conjuntament amb les llosetes de les 6 faccions que estan en joc. Per una partida de 3 jugadors, la pila hauria de tenir 30 llosetes. Llavors revelem 6 llosetes i les posem en ordre en els espais dedicats al tauler de desenvolupament. Posem les 4 fitxes de 2 punts en els espais dedicats de la mesura de domini. Finalment, remenem les 4 fitxes d'objectiu cara avall i aleatòriament col·loquem 3 aleatòriament cara amunt en els espais dedicats al tauler de desenvolupament. I ara sí, ja podem començar una partida en Anunnaki. Una partida Anunnaki dura un nombre indeterminat de torns, començant pel jugador inicial i en sentit horari. Els jugadors aniran fent torns fins que es desencadeni al final de la partida. En el torn dels jugadors, aquests mouran el seu peó d'acció per dur a terme una acció primària. Durant la partida, els jugadors obtindran cristalls de manar que poden ser utilitzats per dur a terme accions addicionals i desbloquejar nous déus i poders. Al final de la partida es desencadena quan sorgeix una d'aquestes dues situacions.
que qualsevol jugador hagi desbloquejat els 14 cubs d'invocació de la seva estrella, o un jugador arribi a l'últim espai d'un dels 3 mesuradors de desenvolupament. Un cop provocat al final, la partida continua fins que tots els jugadors han jugat el mateix nombre de torns. Passem a la puntuació final i el jugador amb més punts s'emporta la victòria. El torn. En cada torn els jugadors han de seguir les 5 fases següents. Acció primària, acció de manar, acció addicionals, resoldre batalles i resoldre les fitxes de cultura. L'acció primària és obligatòria. L'acció de manar i les addicionals són opcionals. I resoldre les batalles i resoldre les fitxes de cultura són obligatòries sempre i quan es compleixin les condicions que ho provoquin. Conceptes bàsics. Abans d'entrar en les accions explicarem uns conceptes bàsics importants del joc. Com es pot apreciar, aquest joc es juga en diversos taulers que cada un d'ells representen ser planetes. Cada casa té un planeta natal i sempre tenim el planeta Gaia. Els planetes estan dividits en unes àrees hexagonals que són territoris. Cada territori produeix un dels 4 recursos del joc: menjar, fusta, metall o or. Cada territori està limitat a una quantitat de producció, que pot anar de 1 a 3 unitats. Alguns territoris tenen la icona de santuari. Veurem com funcionen més endavant. Cada jugador en el seu planeta natal té un espai de capital. Cap unitat enemiga pot entrar-hi i els recursos de la capital mai s'esgoten. Els territoris centrals de Gaia són els territoris d'Atlantis. No produeixen recursos, però hi ha 2 santuaris en cada un. Els recursos. En aquest joc hi ha 4 tipus de recursos: menjar, fusta, metall i or. I els jugadors aniran registrant la quantitat que tenen els seus mesuradors personals. La icona de l'interrogant significa qualsevol recurs, tant per pagar com per la seva obtenció. En aquest joc hi ha 3 tipus d'unitats. Els seguidors tenen una força de valor 1 en batalla i collita. Els déus menors, que tenen força de valor 2 en batalla i collita i quan són invocats realitzen un efecte especial. I el déu major. Aquest és el líder de la facció de cada jugador. Té un valor de 3 en batalla i la collita i al ser invocat desbloqueja una habilitat especial i molt poderosa. Cubs d'invocació. Com hem dit, desbloquejar cubs d'invocació és clau per a aquest joc, tant per aconseguir cristalls de manar, però també quan una fitxa d'invocació està completament envoltada de cubs. Aquest permet invocar un déu menor o un major i així obtenir la seva habilitat i activar la seva figura. Fase 1. Acció primària. Per dur a terme l'acció primària, el jugador mou el seu peó d'acció en una lloseta d'acció de la seva estrella. En el primer torn, el jugador mou el peó de fora del tauler a un espai de qualsevol de la seva elecció. Però un cop el peó està a dintre l'estrella, els jugadors podran moure el peó sempre a l'espai d'acció que vulguin de l'estrella. Però si mouen el peó a un espai connectat respecte a l'espai on es troba el peó i en el camí de la connexió no hi ha cap cub, el jugador ha de col·locar-hi un cub d'invocació en l'espai. Si en el moment de tapar amb un cub a la zona hi ha un nombre de cristalls, el jugador obté el nombre de cristalls de manar de la reserva. No es poden col·locar cubs en espais que ja hi ha cub. Ara explicarem les accions primàries que es poden dur a terme. Totes elles tenen una cara d'acció bàsica i una cara d'acció millorada. La cara millorada permet fer el mateix, però amb més potència. Acció de portal. Aquesta acció permet teletransportar una unitat, 2 en el cas de millorada, de qualsevol territori a qualsevol altre territori, excepte en els territoris d'Atlantis. El teletransport pot ser a territoris d'altres planetes o territoris del mateix planeta on es troba la unitat. Acció de moviment, blava. Aquesta acció permet moure 2 unitats, 4 unitats quan està millorada, a territoris adjacents on es trobin. El moviment pot ser repartit entre unitats en qualsevol combinació. Es pot moure una unitat també 2 vegades. Quan els jugadors es mouen unitats han de seguir les següents normes. Moure's a Atlantis només pot ser mitjançant el creuament de les línies discontínues, no les contínues. Mai un jugador enemic pot entrar a la capital d'un rival. Quan un jugador entra a un territori on hi ha una fitxa de civilització antiga o unitats enemigues, el moviment d'aquestes unitats s'acaba i s'haurà de resoldre una batalla en la fase 4 del torn. I quan una unitat acaba el seu moviment i en el territori on ha parat la unitat hi ha una fitxa de cultura, aquesta la girem cara amunt i revelem les seves icones. Acció de moviment vermella. Aquesta acció és igual a l'anterior, però podem moure 3 unitats o 5 quan està millorada. Control. Un territori es considera controlat per un jugador quan hi té almenys una unitat en ell. Quan un territori hi ha unitats de més d'un jugador o en un territori hi ha unitats d'un jugador i també una fitxa de civilització, aquest territori és conquerit. En la fase 4 del torn, els jugadors hauran de resoldre una batalla. Un jugador també controla un territori si hi té un assentament i aquest està sol. Si aquest territori hi entra en unitats enemigues, el territori es considera assetjat i el territori el controla el jugador de les unitats. Acció de comerç. Aquesta acció permet al jugador agafar una fitxa de pacte comercial o 2, si està millorada, de les 6 que hi ha en la taulera de desenvolupament. Immediatament omplim l'espai buit amb una nova fitxa de la pila. Aquesta fitxa la posem al costat del tauler personal. Aquestes fitxes es podran resoldre més endavant durant el torn. Acció de collita blava.
Aquesta acció permet recollir la collita d'un territori o de dos en el cas d'estar millorada. Sempre que un jugador recull collita d'un territori que controla, recull tant recursos com el màxim de la seva força de les unitats que hi tingui i també com a màxim el nombre d'icones de recurs del territori. Un cop un territori s'ha recollit collita, independentment del nombre de recursos recollits, col·loquem una fitxa de recurs esgotat tapant una icona del recurs del territori que s'ha dut a terme la collita. En la collita hem de tenir en compte també que la capital d'un jugador no s'esgota mai. No es pot realitzar la collita en un territori que estigui completament esgotat o no hi hagin recursos com Atlantis. En partides a dos jugadors hi ha territoris mixtos, amb més d'un tipus de recurs. Els jugadors poden escollir quin recurs obtenir, en cas de no tenir suficient força per recollir-ho tot, i han de tapar el recurs que han recollit amb la fitxa esgotat. Acció de collita vermella. Aquesta acció és de collita de dos territoris o de tres si està millorada. Creació d'una acció. Aquesta acció els jugadors obtenen tants recursos del tipus de recurs indicat en la lloseta multiplicat per el nombre de santuaris que controlin. La lloseta millorada permet al jugador escollir el recurs que vulguin produir. Acció d'ingressos d'assentaments. Aquesta acció els jugadors recullen tots els beneficis que no estiguin tapats en l'àrea d'assentaments del tauler personal. L'acció millorada permet obtenir addicionalment un seguidor més al realitzar-la. Sempre que un jugador obté 9 seguidors, aquests van a un territori que el jugador controli i que hi hagi un dels seus assentaments, com la capital. Acció de domini. Aquesta acció, els jugadors avancen a la mesura de domini tants espais com la quantitat de vegades que compleixen la condició que hi ha indicat en el costat esquerre del mesurador. Exemple, si el mesurador indica 3 unitats i el jugador en qüestió té 9 unitats desplegades, llavors pot avançar 3 passos al mesurador. Si a l'arribar o passar una fitxa de 2 punts de victòria, el jugador en qüestió descarta la fitxa i es suma, llavors, els 2 punts. L'acció millorada dona un avançament extra al realitzar l'acció. Podrem observar que es podrà avançar en aquest mesurador per altres fonts, com resolent pactes comercials, fitxes de cultura, etc. Acció de mercat. Aquesta acció serveix per intercanviar un recurs qualsevol per obtenir 2 recursos qualsevols. Tots 3 recursos, el pagat i els 2 obtinguts, han de ser diferents. L'acció millorada permet obtenir 2 recursos diferents sense pagar res. Llavors, ja passem a la fase 2, l'acció de manar. Un cop els jugadors han fet la seva acció principal, els jugadors poden ara realitzar una i només una acció de manar. Totes elles requereixen pagar cristalls o alguna cosa més. Aquesta acció, per exemple, pagant 3 cristalls, serveix per activar una acció vermella al tauler jugador. No es pot activar l'acció que es troba al peó en aquell moment. I aquesta acció és igual a l'anterior, però pagant 2 cristalls i fent una acció blava del tauler jugador, i tampoc es pot activar l'acció on es trobi el peó. Aquesta acció, pagant un cristall i 2 metalls, el jugador obtenen 2 cartes d'armes avançades a la seva mà. Sempre que un jugador obtingui cartes d'arma avançades, el jugador agafa la seva baralla de cartes, les mira totes, selecciona la carta que vol i se la queda a la mà, i la resta les torna a deixar caravall. Aquesta acció, pagant un cristall i 2 ors, permet millorar una lloseta d'acció. Sempre que un jugador millori una lloseta d'acció, ha de millorar una lloseta que estigui adjacent al peó d'acció. No pot millorar-se l'acció que tampoc es troba al peó. Hem de tenir en compte que millorar una lloseta d'acció vermella té costos addicionals d'un metall i una fusta per ser millorada. Un cop millorada una lloseta d'acció blava, el jugador avança un espai a mesura de tecnologia i avança 2 espais si l'acció millorada és vermella. I un cop millorada, immediatament el jugador porta a terme l'acció de la lloseta millorada. Aquesta acció, pagant un cristall i 2 de fusta, permet construir un assentament en un territori que el jugador controli i no hi ha un assentament sobre ell. Sempre que un jugador construeix un assentament, ha d'agafar l'assentament que tingui més a l'esquerra del seu tauler i col·locar-lo al territori. Els assentaments no poden ser destruïts, però sí el territori on estan pot ser controlat per un altre jugador. Llavors aquest assentament no està en funcionament pel jugador propietari per desplegar nous seguidors en ell. Llavors aquesta acció, pagant un cristall i 2 de menjar, permet obtenir 3 nous seguidors. Fase 3. Accions addicionals. Un cop el jugador ha realitzat l'acció principal i l'acció de manar opcionalment, pot ara dur a terme accions addicionals, tantes com vulgui i pugui, però no les pot repetir cap d'elles. Aquestes accions són invocar un déu menor o un déu major. Si un jugador ha col·locat cubs en el seu tauler de manera que hi hagi quedat una fitxa de déu menor o de déu major completament envoltada de cubs, llavors aquesta fitxa la podem treure i la deixem fora del tauler personal. Això ho pot fer en qualsevol moment que hi hagi col·locat el cub. Llavors, com a acció addicional en aquest moment, el jugador pot invocar un déu menor o el déu major amb la fitxa retirada. A l'invocar un déu menor, el jugador pot escollir un dels 4 que té. Cada déu només pot ser invocat una vegada per partida. Traiem la miniatura del déu corresponent i posem al seu lloc la fitxa. Després el jugador avança en la mesura de desenvolupament o mesura de domini, tal com indica la carta de déu invocat, i també el déu activa les seves habilitats. Cada déu té les seves i aquestes poden ser d'efecte immediat, habilitats passives que s'activen durant tota la partida, o una capacitat per guanyar punts al final de la partida.
Quan un jugador invoca el déu major, es desbloqueja la seva miniatura i també el seu poder de sota la targeta del déu major. El jugador mou un espai endavant als seus marcadors de desenvolupament i 2 vegades el mesurador de domini. Sempre que un jugador invoqui un déu menor o un major, aquest jugador substituï un dels seus seguidors que tinguin un planeta per la miniatura del déu que s'acaba d'invocar. Resoldre un pacte comercial. Com a acció addicional es poden resoldre un pacte comercial per torn que tinguin al costat del seu tauler. Simplement el jugador paga els costos indicats en la lloseta i resol la lloseta i obtén els beneficis indicats. Si en el cost de la lloseta hi ha una icona d'una casa, doncs per poder guanyar tots els beneficis de la lloseta, el jugador ha de controlar un territori com a mínim del planeta de la casa de la icona de la lloseta per poder resoldre-la. Si no controla cap territori de la icona, doncs el pot resoldre igual, però només guanya una fila de beneficis de la lloseta. Si tingués el territori controlat, ho guanyaria tot. Si la lloseta mostra la icona de la casa pròpia el jugador que ha de resoldre, el jugador ha de controlar un territori de Gaia, no pas un dels seus. Fase 4. Resoldre batalles. En aquesta fase els jugadors han de resoldre batalles. Sorgeixen en tots els territoris que hi ha unitats de 2 bàndols o territoris que comparteixen lloc amb unitats amb una lloseta civilització antiga. Si en aquesta fase hi ha per resoldre més d'una batalla, el jugador actiu decideix l'ordre de resolució. Totes les batalles han de ser completament resoltes abans de començar les següents i aquestes són obligatòries. Batalles contra civilitzacions antigues. Totes les civilitzacions antigues tenen una força de 3 a 5 mostrant la seva lloseta. El jugador que batalla amb la civilització antiga ha de jugar de la mà sí o sí una carta d'arma avançada, perquè si no té la carta a la mà, perd immediatament la batalla. Llavors, si té la carta, la juga, després paga el cost del metall indicat en la carta i després gira la lloseta civilització antiga i es resolen els efectes de la carta i de la pròpia lloseta. El jugador calcula la seva força, segons les miniatures que tingui i les bonificacions de la carta d'arma jugada. També calculem el valor de la civilització antiga, amb el seu valor de lloseta i els efectes de la carta d'arma jugada. Comparem els dos valors. Si el jugador té una força igual o major a la civilització antiga, aquesta és derrotada. En cas contrari, el jugador, llavors, perd la batalla. Si el jugador guanya, obté els beneficis indicats en ella de la lloseta i retira la lloseta civilització antiga. També guanya els beneficis de la carta d'arma avançada jugada que hi mostrin. Si el jugador perd, ha de retornar totes les unitats participants a la batalla al capital del jugador i rep un metall com a compensació. Tant si guanya com si perd, el jugador ha de retornar la carta d'arma avançada en la seva baralla. En el cas de lluitar i guanyar una civilització antiga que estigui en Atlantis, el jugador obté el benefici tal com hem dit i també agafa una de les cartes d'artefacte. O sigui, les agafa totes, les mira, se'n queda una i torna a deixar al seu lloc les resta. Batalles entre dos jugadors. En una batalla entre dos jugadors, el jugador que acaba d'entrar al territori és considerat l'atacant i el jugador que hi era abans del que ha entrat és el defensor. El jugador atacant està obligat a jugar una carta d'arma avançada a la mà. Si no la té, perd immediatament el combat. Si el jugador atacant la té, procedim amb la batalla seguint els següents passos. Cada jugador juga una carta de la mà. L'atacant ha de jugar sí o sí una carta d'arma avançada i el jugador defensor ha de jugar sí o sí una carta d'arma bàsica o avançada. Simultàniament es revelen les cartes d'arma. Els jugadors paguen els costos indicats a les cartes. Apliquem els seus efectes de les cartes. Els jugadors calculen la força, sumant el valor de les seves unitats i el valor de les armes jugades. El que tingui el valor més alt guanya. En cas d'empat guanya l'atacant. El jugador guanyador guanya els beneficis de la carta jugada. El jugador perdedor retorna les seves miniatures a la capital. Si ha jugat una carta avançada, algunes d'elles donen alguns beneficis per perdre, tal com estan indicats. També guanyen un metall en compensació. Tots dos jugadors descarten la seva pila si han jugat una carta avançada. Fase 5. Resoldre les fitxes de cultura. Aquesta és l'última fase del torn. Si en aquest moment hi ha una fitxa de cultura completament envoltada per miniatures en els territoris adjacents, tots els jugadors que tinguin almenys una unitat en els territoris obtenen el benefici indicat en la fitxa de cultura. Un cop tots els jugadors han obtingut el benefici, aquesta fitxa es descarta. Final de la partida. Final de la partida es desencadena si sorgeixen una d'aquestes dues situacions. Que un jugador qualsevol ha desbloquejat els 14 cubs d'invocació de la seva estrella, o un jugador arribi a l'últim espai d'un dels 3 mesuradors de desenvolupament. La partida continua fins que tots els jugadors hagin realitzat el mateix nombre de torns i un cop provocat al final, Atlantis es tanca. Cap jugador pot entrar o sortir d'Atlantis. Un cop acabat el torn de l'últim jugador, procedim a la puntuació final. Els jugadors es compten els seus punts. Obtenen tants punts segons la seva posició en els mesuradors de guerra, comerç i tecnologia. Per cada mesurador comptem les dues següents coses. Primer, el jugador que estigui més avançat en cada mesurador obté 4 punts i el segon obté 2. En cas d'empat, al primer lloc els jugadors reparteixen 6 punts entre ells i llavors ningú més guanya punts.
En cas d'empat per la segona posició, els jugadors reparteixen els 2 punts, en tots 2 casos reduint cap avall sempre el valor. Llavors, en segon lloc, cada mesurador té una lloseta d'objectiu associada. Cada jugador compta el nombre de vegades que compleixen amb el criteri i el multipliquen pel multiplicador segons la posició on estiguin en el mesurador. Després, els jugadors obtenen o perden punts segons la seva posició final al mesurador de domini. Els jugadors puntuen els déus menors que tinguin habilitats que donen punts al final de la partida. I, finalment, cada jugador compta els recursos que tingui restants més els seus cristalls, i cada grup de 5 elements suma un punt. El jugador amb més punts s'emporta la victòria en aquest, Anunnaki. Doncs fins aquí Anunnaki, un joc de conflicte, batalles, control de territoris, hòstia aquí, hòstia allà, i un joc completament fora del meu tipus de jocs que acostumo a jugar i fins i tot comprar. Igualment, aquest joc ha entrat molt bé a casa. La seva frescor, facilitat de normes, la temàtica dels déus, civilitzacions, a mi personalment m'encanta. La producció també està superbé i a més ve d'autors d'Eurogames, com a tal, i també la gestió que es porta a terme dels recursos que respira fa que hagi entrat a la meva ludoteca amb tots els galons. Això seria tot. Moltes gràcies per tot i fins la propera.